Vingut des de Transilvània, al seu lloc d'origen, el Dràcula ha decidit emprendre una nova vida i per això s'instal·la a partir d'ara en un dels racons més emblemàtics del parc d'atraccions Tibidabo, l'Hotel Kruger. Debo reconocer que su excitante ciudad es muy diferente de mi tierra natal. Sin embargo, hay algo que tienen en común. Las bellas damas. Els socis del TV Club, que commemora el desè aniversari, han pogut assistir in situ a la presentació d'aquest nou personatge terrorífic i copsar-ne la transformació. Yo soy el monstruo al que los hombres bellos matan. D'aquesta manera, el Kruger celebra que arriba la majoria d'edat i ho fa sent un referent de les atraccions de terror arreu del món, amb 18 actors que cuiden fins al darrer detall i un vestuari i escenaris molt realistes. Els crits i els esglais se sovintegen. Llavors, per nosaltres, el fet de que la gent cridi i d'aquesta forma es desestressi i s'ho passi bé, penso que és la millor recompensa que es pot tenir com a actor aquí dintre. Són 18 anys amb una evolució constant que s'han aconseguit els millors tributs que avui dia es poden tenir en el cinema de terror. Jo crec que estan tots aquí dintre. O sigui, està molt ben valorat també per la qualitat interpretativa que hi ha. Tots surten rients, surten... O sigui, han passat molta por, però alhora han tret han fet una explosió d'adrenalina que és molt positiva. Nosaltres recomanem que aquell que s'atreveixi, per suposat, que vengui i experimenti aquesta sensació perquè és molt positiva. Per no desvelar-vos què us trobareu dins ni quins són els hostes que s'hi allotgen, arribem fins aquí, a la recepció. Ara depèn de vosaltres endinsar-vos en aquest espectacle de terror pur i dur. Això sí, respireu ben a fons i aneu molt en compte. Pónganse más al medio, que te os den cuenta la historia, por favor. Pónganse más al medio.